Molt bé, doncs anem a acompanyar, a començar aquesta roda de premsa. M'acompanya el president d'Alternativa Verda, en Santiago Vilanova, i el portaveu per l'àrea de temes d'energia d'Alternativa Verda, en Pep Puig. El punt central i únic de la nostra intervenció d'avui és de fer un toc d'atenció i una crida davant de la greu regressió que hi ha hagut en polítiques ecologistes, polítiques antiecologistes s'hauria de dir, i voldríem doncs, donar a conèixer la greu preocupació que té Solidaritat Catalana per la Independència i Alternativa Verda, concretament, per les derives que s'estan produint en aquest camp, tant en el Partit Popular i amb el seu acompanyament de soci actual de Convergència i Unió. És més, doncs nosaltres proposem que en la línia de les últimes iniciatives en aquesta cambra doncs es produeixi un front comú de les forces progressistes i ecologistes per tal de posar fi en aquesta deriva. Voldria dir que l'arribada del govern espanyol del Partit Popular ha significat un canvi radical respecte al reformisme que significava, en tot cas un reformisme molt imperfecte, però que significava el govern del PSOE en polítiques relacionades amb el medi ambient. La crisi econòmica ha estat utilitzada com un parany per justificar una greu involució en aquesta matèria, en matèries ecològiques, i que afavorirà els lobbies contaminants i, molt concretament, doncs, de la deriva de Convergència i Unió en aquest sentit ens és molt preocupant. Ens centrarem en 6 punts on nosaltres pensem que aquesta evolució és més preocupant i voldríem començar, lògicament, per la importància que té en el moment actual, pel projecte de l'Eurovegas en el delta del Llobregat. Volem denunciar que un dels greus exemples d'aquesta política antiecològica de Convergència i Unió vulgui portar a Catalunya el projecte Eurovegas impulsat pel magnat Sheldon Adelson, que per nosaltres diguem és un obscur personatge vinculat als negocis del joc i al lobby atòmic dels Estats Units, que creiem que molt poc de profit pot portar al nostre país. Sobretot tenint en compte que la zona escollida del delta de l'Ebre, del Llobregat, és un dels espais medioambientals més sensibles del nostre país i una reserva de terra agrícola fèrtil que cal conservar. El segon punt que després Santiago Vilanova doncs, farà una observació, una reflexió més aprofundida sobre el tema de l'Eurovegas, però el segon tema que ens preocupa també igualment és l'avís de redacció d'un nou plan hidrológico nacional per part del Partit Popular que recupera la idea del trasbassament de l'Ebre, una idea derogada pel PSOE l'any 2004, i pensem que això és una agressió sobre el territori català i les terres de l'Ebre. Pensem que portar endavant un pla hidrològic en les terres de l'Ebre seria una imposició autoritària i centralista que amb l'excusa de la teòrica aigua excedent de l'Ebre, que no és tal excedència, i d'una falsa solidaritat territorial posaria en perill els delicats ecosistemes del delta, ara sí, de l'Ebre, ja amenaçats pel canvi climàtic i la refrigeració dels dos reactors nuclears d'Ascó. El tercer punt que ens preocupa d'una manera també important és la possibilitat que es faci una modificació de la llei de costes. Això per nosaltres també seria una intromissió sobre el domini públic marítim terrestre i obriria les portes de nou a tot tipus d'especulació urbanística i d'erosió del sòl, cosa que nosaltres pensàvem feliçment superada en el passat i que ara de nou pot de nou convertir-se en una greu amenaça.
El quart punt que també ens preocupa molt d'aquesta deriva ecològica és que el govern del PP vulgui aplicar també una política reaccionària respecte al compliment del protocol de Kyoto, intentant treure competències a la Generalitat sobre la constitució del fons de carboni. El Partit Popular no pensa donar suport a la proposta de la Unió Europea d'incrementar fins a un 30% la reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle de cara al 2020 en relació als nivells del 1990, fent el joc així al lobby del carbó i del gas i afavorint el lobby nuclear. Això pensem que és una regressió molt important pel que fa a una política acordada a nivell de Unió Europea. La penúltima temàtica que ja més d'una vegada des d'aquesta mateixa tribuna hem denunciat, però que pensem que es mereix sempre una denúncia constant, és el tema de les primes de les energies renovables. El fet de que s'hagin cancel·lat amb el Reial Decret Llei del passat 26 de gener, pensem que el govern Rajoy opta per potenciar les energies fòssils i afavorir la indústria electronuclear al renovar la llicència d'explotació de la central de Garoña fins al 2019 i que això res significarà de positiu de cara a tots aquells valents esforços que s'estan fent i aquelles importants inversions que de vegades des de petits empresaris, pagesos, etc., que en els últims temps han fet un esforç d'inversió importantíssim per tal doncs, de fomentar les energies renovables a casa nostra. El que no pot acceptar-se de cap de les maneres i que Solidaritat denuncia és el fet de que hi hagi una regressió gravíssima en aquest front. La política energètica del PP va en direcció oposada a la dels països com Alemanya, Bèlgica, Suïssa o Itàlia, que han optat, recordem-ho, i això és digne de subratllar, han optat en els darrers temps per substituir l'energia nuclear. Creiem que aquest és el futur, aquest és el que espera la nostra indústria del futur i no pas aquesta regressió que significa els acords entre el Partit Popular i Convergència i Unió. De l'agilització dels tràmits administratius, dels procediments ambientals i de la declaració d'impacte ambiental, també és un altre tema que ens preocupa. Això, evidentment, que té com a objectiu afavorir la tramitació de projectes que puguin tenir una oposició popular, construcció d'oleoductes, noves prospeccions mineres i de gas natural, i d'afavorir els grans grups energètics. Per tant, jo crec que és un moment que hem d'estar molt amatents a la necessitat que els tràmits administratius de cara a la instal·lació d'indústries potencialment perilloses i que van en contra del sentit de la modernitat, doncs es puguin alleugerir. Pensem que aquí ja hem d'estar molt amatents davant d'aquesta possible trampa. I finalment, i abans de donar pas a les reflexions més aprofundides de les persones que m'acompanyen, finalment la revisió de la Llei de Qualitat de l'Aire del 2007 i del Pla de Millora de la Qualitat de l'Aire aprovats pel govern del PSOE, rebaixant els límits legals de la pol·lució ara, és un greu atemptat contra la salut pública i la regeneració de l'atmosfera de les grans ciutats, envaint competències de la Generalitat. Per tant, creiem que és un sisè punt on és molt important estar amatents a les derives perilloses que s'estan produint. Jo voldria fer una última observació. Com en veuran en el sotstítol del comunicat de premsa que s'haurà que a vostès els hi faran arribar, s'esmenta la possibilitat de fer un pacte o un front comú de les forces progressistes i de les forces de consciència ecològica d'aquesta sala. Per nosaltres això és una cosa molt important i potser vostès demanaran com es concretarà. Doncs penso que en els últims plens ja hi ha hagut, tot i que no d'una manera formal, sí que hi ha hagut uns acords tàcits que s'han portat a terme, sí que hi ha hagut uns acords crec que molt clarificadors. Concretament ens agradaria doncs,
felicitar, per què no, en algunes iniciatives del propi Partit Socialista en aquest front, i creiem que doncs, amb el tema de la supressió de les primes, amb futures iniciatives que puguin tenir a veure amb el tema aquest mateix de les primes, amb temes que s'han debatut en moció sobre, per exemple, el tema del canvi climàtic, i també, jo voldria dir d'una manera especial, pel que fa al suport en aquest grup de treball no oficial del Parlament, però que sí moltes forces parlamentàries hi donem suport, que és l'Eurosolar, pensem que aquestes són iniciatives de front comú que feliçment doncs, demostren que hi ha una ferma voluntat en aquest Parlament d'unir esforços al voltant de la necessitat de mantenir el nivell doncs, del nostre medi ambient i el nivell requerit d'exigència davant dels requeriments a nivell d'una Unió Europea i a nivell internacional pel que fa a qualitat de la indústria i qualitat del benestar pel que fa a temes ecològics. Per tant, sense més, jo passaria la paraula a en Santiago Vilanova, president d'Alternativa Verda, que us apuntarà més amb el tema de l'Eurovegas i després passarem la paraula a en Pep Puig, que també us parlarà sobre temes de renovables. Moltes gràcies. L'altre dia escoltava una entrevista que li van formular al president Jordi Pujol a TV3, pels matins, preguntant-li què opinava del projecte Eurovegas. No? I el president Pujol va dir que ell era un productivista i un industrialista, i que el projecte Eurovegas doncs, donaria llocs de treball i donaria un model de creixement nou per Catalunya. Nosaltres som totalment contraris a aquest projecte. Entenem que és un projecte que demostra la política antiecològica del govern de Convergència i Unió al nostre Parlament, que és un projecte altament especulatiu, seria una illa d'especulació basada en el blanqueig de diner a Catalunya, en una zona de reserva agrícola, de les poques zones de reserva agrícola fèrtiles que tenim al nostre país. Si un dia Catalunya és un estat independent, necessitem que tot l'entorn de Barcelona, de la gran ciutat, tingui de la metropolitana, tingui un cinturó de protecció agrícola per la pròpia autosuficiència de la població, perquè els temps que venen exigiran que les grans ciutats tinguin aquest perímetre de protecció agrícola, no? Que el nostre govern mai qui ha pensat, al contrari, que tot aquest espai del delta del Llobregat s'ha urbanitzat d'una forma, diguéssim, lamentable. No? Per tant, nosaltres denunciem aquest projecte, defensem la zona on se vol construir l'Eurovegas com a zona de reserva agrícola. Pensem que també fer allà és una zona enormement sensible des del punt de vista ambiental. El delta del Llobregat, vostès saben, que pel tema de la flora i fauna és un tema enormement sensible i un centre com aquest comportaria, a part de fresses i d'impacte ambiental, una contradicció total amb les inversions que s'han fet al delta del Llobregat. Per altra part, aquest senyor Shelton Adelson és un personatge obscur, és un home vinculat als negocis del joc, no volem dir una altra paraula més gruixuda, és un neoconservador que està fomentant que els Estats Units entri en guerra amb Iran, i és un home clarament vinculat a través de Chelon, que és l'empresa energètica atòmica més important dels Estats Units, el lobby atòmic. Per tant, és un personatge que nosaltres com independentistes i ecologistes rebutgem totalment i que considerem que és una vergonya que un personatge com aquest hagi pogut entrar en cotxe i sortir en cotxe del govern de la Generalitat. Res més. Igual que el Santi parlava de l'autosuficiència alimentària, també podríem plantejar el mateix amb el tema energètic. Catalunya com a país és absolutament depenent d'energies de fora i no veiem que hi hagi cap política que tendeixi a invertir aquesta direcció. L'última política, ja no a nivell català, on hi ha pràcticament absència de política en aquests temes, l'última política que a l'Estat espanyol s'ha posat en vigència és la suspensió de les primes, que no subvencions, que ara hi ha molta gent que ho confon, primes a les renovables,
primes que es van establir copiant el model alemany que ha estat àmpliament exitós i que es basen a partir d'augmentar un petit percentatge el preu de la llum que paguem tots els usuaris de l'electricitat per, amb aquest calaix, pagar una mica més per sobre del preu de mercat del valor de l'electricitat que el mercat casa cada dia. Aleshores, per què es fa això? Simplement és una política d'incentiu industrial perquè les empreses inverteixin en noves tecnologies d'aprofitament energètic, bàsicament en renovables, i que els inversors que promoguin projectes puguin tenir un retorn raonable de les seves inversions. Això permet generar una cadena d'industrialització de tots aquests processos que és absolutament necessària per fer front als problemes energètics que es van posant de manifest per la dependència dels països amb els combustibles fòssils. La política que va fer o que ha adoptat el PP només d'entrar en el govern de suspendre les primes, ens estranya que no hagi tingut una resposta per part del govern de la Generalitat, igual que ha tingut resposta a altres determinades comunitats autònomes doncs, on s'han oposat en aquestes polítiques. Veiem que a Catalunya manca una política decidida per fer caminar el país cap a l'aprofitament dels recursos que tenim i que no aprofitem i que ens podrien fer ja no autònoms, sinó pràcticament independents amb el tema energètic. I això pels temps que s'acosten de crisis de combustibles fòssils, que no d'energia, de combustibles fòssils i de crisis nuclears, doncs és molt a tenir en compte. Creiem doncs que des del govern i des del Parlament, aquest Parlament, aquest front comú que s'està obrint amb tots aquests temes, és importantíssim perquè el nostre país camini cap a l'autosuficiència energètica a curt termini. Moltes gràcies. Si hi hagués alguna pregunta, estarem encantats. I si no... Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies per l'assistència.